Bé, l'any passat, quan vàrem acabar el sopar solidari de l'any passat, ja vàrem dir que aquest any seria per alguna d'aquestes ONGs que es cuiden especialment dels refugiats. I realment, després veurem aquella imatge de l'Ailan que va commoure el món, el món. I aquella imatge va ser també el que va commoure a l'Òscar Camps. L'Òscar Camps, sí, que després va començar a interessar-se per tota aquella situació i va, en comptes de quedar-se aquí, a l'Hospitalet, crec que no, va anar cap a Lesbos a veure què podien fer. Tenim aquí al darrere l'Ailan, el tenim amb imatge al costat d'aquesta creu que ens recorda la de Lampedusa amb una armilla penjada, no? Sí, he volgut posar aquesta creu perquè aquí a la parròquia, el dia 18 de març, va arribar aquesta creu de Lampedusa. Això és una reproducció, evidentment. Aquesta creu de Lampedusa que el papa va demanar que es fes precisament amb restes de vaixells que portessin aquests nostres germans que busquen la llibertat, que busquen la pau, que busquen poder refer les seves vides. Aquests vaixells que estan tots ells, o la major part d'ells, o molts d'ells, estan bruts, bruts, de la nostra misèria i també marcats de la sang dels refugiats. Nosaltres avui volem fer un homenatge a tota aquesta gent que fins i tot exposen la seva vida per poder salvar la vida dels germans. I volem fer també un crit, perquè no estem d'acord amb les actuacions dels nostres governs en refusar, en no admetre, en posar valles, en posar fronteres a que aquests homes i dones i aquests infants prefereixen que es morin en el mar que no pas que nosaltres siguem capaços d'acollir-los. I nosaltres, no solament com a cristians, sinó com a humans, com a persones humanes, tenim el dret, l'obligació de cridar. Tenim l'obligació d'obrir els nostres braços a tots aquests nostres germans. Aquesta nostra actuació d'avui, aquest nostre sopar solidari, vol ser això. Vol ser donar un suport, un dia, a aquests homes i dones, que nosaltres els estimem, que nosaltres els obrim els braços, que nosaltres els obrim les nostres cases, les nostres llars, perquè puguin refer les seves vides. I també, en acció de gràcies, a aquests voluntaris que exposen la seva vida per salvar-nos. Gràcies a tots vosaltres per estar avui aquí i per donar suport a tants i tants germans nostres.